balloons with a feather-like touch. Pack up party poppers that hop in the night. Add toothbrush and hairspray, plastic windows, clay on a corner's edge, just walked in. Welcome to the house of fun. Now I've come of age. Welcome to the house of fun. Welcome to the Lion's Den. Temptation's on his way. Welcome to the house of... Ah, i un altre lloc on no he estat mai. No! El cementiri. No, per favor, no! No, you misunderstood. 16 big boy, full fight in my manhood. I'm up to date on the dates today, so if you serve, I'll be on my way. Welcome to the house of fun. Now I've come of age. Welcome to the Lion's Den. Temptation's on his way. Welcome to the house of fun. On anem ara? A menjar kebab. A menjar kebab, doncs ja he sopat. Tanca la boca. Gratis, diners i sexe. I'm sorry, son, but we don't stop. Party gimmicks in this shop. Try to have some fun. It's quicker if you run. This is a chemist, not a junkie shop. Party heads, simple enough, clear. Comprehend these and be understand. Do you hear? A pack of party heads with the colored tips. Too late, Google's her gossip. Well, hello, Joe, hello, Miss Clay. Many had returns from the day. Welcome to the house of fun. Now I've come of age. Welcome to the house of fun. Welcome to the Lion's Den. Temptation's on his way. Welcome to the house of fun. Welcome to the house of fun. Now I've come of age. Welcome to the house of fun. No toca cap grup avui? No. Per què no? No hi ha llum, tio. S'han fos els ploms, tots fan vaga. Algú de vosaltres sap Summer Holiday del Cliff Richard? Taraleja-la i et trenco la cara. Vaig a seure allà. Va, som-hi, noi. Es diuen bogeria. Més aviat vergonya. Just el que jo esperava, avorriment total. Tens raó, i el servei és fatal. Cambrer! Cambrer! Tu, mossa! No passa res, tios. He agafat diners de l'habitació del Rick aquest matí. Ja convido jo. Tu què vols, Rick? Un cafè, Vivian. Escolta, això és un pub, no fan cafè. Doncs no prendré res, gràcies. No em sembla ni intel·ligent ni enrotllat prendre alcohol. Vull mantenir el control. Mike? Aigua, sisplau, en un vas llarg. Neil? Només una bossa de patates, però no amb gust de pernil. No vull fer malbé el meu cos ni el món amb mi. Aviam, doncs, vull una pinta d'aigua en un vas llarg, una bossa de patates amb gust de toro i, per mi, un parfait d'amour. Hola, Vivian. Hola, mama. Ai, sorpresa, no sabia que vivies a Londres. Sí, ja. Com està el papa? Per favor, Vivian, no sé per què em preguntes això. Saps perfectament que no tinc ni idea de qui és. Vaja, Vivian. No ens havies dit que la teva mare fos cambrera. L'últim cop que la vaig veure feia cantonades. Doncs no em fa la pinta. Gràcies. De paleta. Són 28 lliures, Vivian. Només tinc un bitllet de 5? Doncs t'agafo l'anell i el rellotge. Vinga, no em presentes els teus amics? Sí. Aquest és un amic meu que es diu Mike. Aquest és un amic meu que es diu Neil. I aquest és un cul d'olla que es diu Rick. És tan bromista el seu fill, senyora. La veritat és que som amics inseparables. Ai, sí que és un cul d'olla. Una cosa, senyora Vivian. Per què li va posar un nom de nena?
Vine, maco, per què no seiem una estona i m'expliques el que has fet els últims 10 anys? Ja vinc, mama. Tu no. Granellut. Ei! Ei, Bip! Bip! Més em valia quedar-me a casa. Vens, Mike? O encara li estàs explicant a aquesta carrossa allò de la sarna? Perdonis, senyora Vivian. Està perfectament clar, Neil. En el fons, ets un conservador. Doncs jo trobo que els pats fan burgès. Què, col·legues? Tot bé? Anem.